És un personatge que fa molt de temps que el Genís Cinca tenia ganes de retratar-nos. La seva vida personal, la seva trajectòria professional, que és molt àmplia, i ara està en el punt de mira, ja fa temps que està en el punt de mira de tothom. Estem parlant de Gerard Piqué. Gerard Piqué i Bernabéu. I Bernabéu, Aquí ja comencem pel començament, perquè és important aquestes arrels. Qui hi ha al voltant de Gerard Piqué? Quin és aquest entorn que va crear aquest personatge que, si el Barça és més que un club, Gerard Piqué, sens dubte, és més que un jugador. És molt més que un jugador, efectivament. Jugador de pòquer, té empreses per tot arreu, un gran home de negocis, i et faré el retrat biogràfic. Però és que hem de començar per el retrat de la seva mare. Montserrat Bernabéu, que és metgessa, llicenciada en Medicina i Cirurgia, ha sigut cap d'unitat de dany cerebral de l'Institut Guttmann. Ara és la directora. Ara codirigeix la Fundació Institut Guttmann de l'any 93. Perdona, ho he de llegir perquè són tantes coses. De l'any 97 al 2018 ha sigut cap de dany cerebral a la Guttmann. Des d'aleshores, directora assistencial des del 18 tant de l'Hospital de Neurorehabilitació Medular de Badalona com de l'Institut Guttmann de la Salut Cerebral de Barcelona. No és poca cosa. I ara és codirectora de la Fundació Guttmann. És curiós que la mare fos metgessa i que de petit, precisament, en Gerard Piqué tingués un ensurt molt important. Va estar en coma durant 2 dies després de caure per la terrassa de l'àvia materna empaitant justament una pilota. Mai una anècdota infantil ha tingut una transcendència futbolística tan important. I a més ha marcat, efectivament, i defineix una mica la trajectòria de la família, o sigui, de la mare i també del fill. I també del fill. Per què? Perquè ho farem amb 6 imatges, la primera de les quals, evidentment, ha de ser aquesta. Estem parlant d'un ensurt. El seu pare, en Joan Piqué, advocat, novel·lista, quan van tenir aquest ensurt i se'n va sortir perfectament, ell tenia 1 any i mig de vida, va dir, bé, li deu haver anat bé, perquè aquest nen és molt llest. La patacada li ha anat perfecta, són anècdotes d'aquelles. Però és que, i això és molt important per entendre el personatge, aquesta inquietud dels negocis, de fer moltes coses en extrem, pel seu coeficient intel·lectual. Aquest noi li van trobar que era superdotat, amb un coeficient de 170. Déu-n'hi-do. 170 és bastant alt. Sí, sí. És molt alt. Però implica, i això és un problema, acostuma a ser un problema i un fenomen, una inquietud en extrem activada. Són gent que no saben... Hiperactius, necessiten fer coses. Gent que necessiten fer moltes coses. Coses que sorprenen. Coses que sovint l'entorn no les entén. Només les entenen ells. I hem d'entendre aquest circuit familiar amb un altre personatge, que és la segona imatge, que és l'avi. L'Amador Bernabéu. L'avi, Amador Bernabéu, gran personatge. Aquest senyor ha estat condecorat al Barça per haver sigut l'exdirectiu millor en les dècades dels 80 i 90. Per què? Aquest senyor ha sigut vicepresident del Barça, ha tingut càrrecs a la Junta del Núñez, ha viatjat amb el Nicolau Casaus per tot arreu. Aquest senyor era l'ombra una mica de totes aquelles juntes que van catapultar el Barça cap a justament la generació que ho petaria tot, que és la generació del 87. Bon comunicador com Piqué, que sempre recordo que en aquella època, quan l'Amador Bernabéu era vicepresident, sempre, quan els periodistes posaven el micròfon, Amador Bernabéu sempre s'avenia a fer alguna resposta o a explicar alguna cosa de com estava l'equip. I d'aquí veu la vaca. O sigui, d'aquí és on es fixa amb el net que té, aquest nen val per jugar a futbol, l'apunten a jugar a futbol i comença, evidentment, i se'n surt. I ho fa molt bé. El que passa és que aquí hi veurem la imatge de la generació del 87. Hi ha 2 maneres... Aquí tenim la imatge. Aquesta imatge és molt interessant. Aquest és en Gerard Piqué. A veure, qui coneixem més aquí? Esclar, aquí coneixem més. Pensa que aquesta generació són els que després s'emportarien una Copa del Món amb Espanya el 2010 i 2 vegades consecutives la Copa d'Europa. Hi havia gent, com en Gerard Piqué, però és que n'hi havia d'altres, també nascuts a l'any 87, com aquest nen d'aquí que va amb màscara. La veus, aquesta màscara? Sí. Aquest és un nen que s'ha partit la cara. Aquest és un nen que s'ha partit la cara per jugar a futbol i és en Lionel Messi, també nascut a l'any 87. Es partia la cara constantment als partits de futbol infantils. De tan agressiu que anava. De l'agressivitat, i perquè era petitó i no se'n sortia, i aquest nen volia arribar a tot. I n'hi ha un altre. Un altre, que també és el Cesc,
Home, Aquesta tríada de jugadors molt amics entre ells és la fotografia d'una manera d'entendre el futbol i, sobretot, tornem una miqueta enrere per entendre tot aquell bagatge intel·lectual d'algú molt connectat amb la Federació de Futbol Espanyola. Era l'avi. Algú que li fa entendre que també s'ha de jugar amb la selecció espanyola i que potser tal vegada es podria guanyar un Mundial, cosa que van fer. I a més amb la complicitat que ja els acompanyava després de tant de temps de conèixer-se. Efectivament. I també hi ha una gestió de la fama. També hi ha una gestió de la fama... És que la fama s'ha de gestionar. I en un cas com Gerard Piqué, imagina't tu, després la vida, tot el que li ha portat. Tot el que li ha portat, amb decisions sorprenents. Decisions, a vegades, de tipus social, que l'han convertit, evidentment, en un fenomen mediàtic. La següent imatge no podia ser altra que aquesta, quan el 2010, el famós Mundial de Futbol, és el Mundial del Waka Waka. Aquest és el Mundial, aquí es coneixen, aquí en Piqué guanya el Mundial. Pregunta aquesta del Waka Waka, Waka Rumor, de quan se li va plantejar en una roda de premsa a Shakira. Aquesta és una pregunta que va fer Maria Josep Soler, PT Soler, que treballa aquí amb nosaltres al Tot es mou migdia. Sí, senyora, aquí es coneixen i aquí també, deixa'm-ho dir, aquí hi ha punts d'anècdota molt interessants. Són nascuts el mateix dia, 2 de febrer, però amb 10 anys de diferència. Això és una casualitat. Això són d'aquelles coses que passen... El mateix dia amb 10 anys de diferència. Són d'aquelles coses que dius, com pot ser? Que la vida passen. Però si no passessin, no seríem humans. Ja, però allò que t'estàs coneixent amb algú i tu de quin mes ets... Sí, jo soc del 2 de febrer. Sí, del febrer, jo també. Quin dia? El 2. Ai, mira quina casualitat. Sí, aquí està el tema. El que passa és que tot això és molt bonic. Tot això és molt maco, és una història molt maca, fins que deixa de ser-ho. I estem parlant potser... A vegades és proporcional. Lo bonic que és al principi amb lo dolorós que és també després. Segur. Totes les separacions són molt doloroses. Totes les separacions són doloroses, però vull dir que tot l'entorn que els acompanya amb ells encara afegeix, segur, més dificultats, més dolor allà al tràngol de la separació. Segur. Hi ha uns avis que s'han encarregat dels nets, hi ha aquests avis que hem vist que són importants, hi ha dolor per tot arreu i també hi ha molta fama, hi ha molta celebritat. Això són celebrities, però són celebrities de veritat. Shakira i Piqué. Estem parlant d'un dels millors centrals del món, criat a Barcelona, i estem parlant també... A veure, estem parlant segur que ni ella ni ell amb ella anaven per diners. Geníssim que no... Aquí de diners no n'hi falten. Aquí de diners no en faltaven. Aquí no hi havia... El tema diners no era un motiu. Bé, és també per explicar a la gent allò que està tòpic, però que els diners realment no són la felicitat. Realment no ho són, i aquest cas és una prova. El que passa és que ell és més que un jugador de futbol, i aquí hi ha un moment important, que és la següent fotografia. A mi sempre m'ha agradat el Djokovic, perquè m'han semblat sempre dos personatges que han gestionat la fama d'una manera molt pròpia. O sigui, hem vist un Messi, podem parlar d'un Iniesta, podem parlar fins i tot d'un Xavi, podem parlar d'una generació de futbolistes que han sigut callats. En el cas d'en Piqué, no. En el cas d'en Piqué és un cas molt de casa nostra, és un cas de gent que xerra... I que les diu. I que les diu. I és una manera diferent d'afrontar la realitat. En Messi, que l'hem vist amb la màscara, és un nen que calla, és un nen que aprèn a veure-les venir, és un nen... En Piqué no. Això és important perquè en la gestió dels negocis, per exemple, parlo del Cosmos Tenis, que afronta Piqué davant d'una nova perspectiva de futur, que és el business, que és el negoci. Clar, però amb el cas dels jugadors de futbol, que se'ls acaba la seva vida professional, amb unes capacitats com té Piqué, doncs és normal que ell comenci a tocar altres tecles. Aquí comença, però és que de tecles en toca moltes. Moltes. En aquest cas, agafar la Copa Davis i voler-la reconvertir en una cosa nova, jo la trobo d'un futurible interessant. Primer perquè diu, els partits duren massa. Si se t'allarga més enllà del tercer set, què fem 6 hores asseguts al sofà? Això no pot ser. Però això toca molt l'antiguitat d'un tenis, un esport centenari que és tan important. I hi ha també la gestió dels diners. És capaç de gastar-se sumes milionàries per jugar al pòquer. Escolta'm, fa molt poc temps va quedar segon del campionat ETP de Barcelona de pòquer. Se m'escapa ja. Juntament amb l'Arturo Vidal. O sigui, no és broma tot això. És més, hi ha una empresa molt interessant, que són els Kerar Games, que al començament de crear-les, que són jocs per internet, no anava gaire bé. No anava gaire bé. És difícil que les coses funcionin. Aquestes empreses digitals, aquestes aplicacions, sovint no van bé.
Aquesta no va anar gaire bé, però què va fer? I aquí és on el Gerard Piqué, inquiet, amb aquesta... Té aquella iniciativa. Aquella iniciativa tan forta, agressivitat, que parla, que xerra, que s'explica amb la gent, troba amb el casament amb l'Ibai Llanos, que és un streamer, és un youtuber d'aquests que ho peta molt, però és una cosa, si el Piqué, o sigui, el que el Piqué és el futbol... Aquesta suma, aquest binomi, no? Aquest bitxo, això és un bitxo tremendo, és molt bitxo, aquest noi és tremendo. Saps què s'inventen? S'inventen una cosa que a mi em sembla sensacional, el que tots hem fet a casa. És, estàs amb els nens i jugues a que un globus no et caigui a terra. Ell està en plena pandèmia i diu, ostres, això és molt interessant, això. Es fa soci amb aquest, diu, ara farem que tot el món, farem un campionat mundial a través de les xarxes perquè totes les famílies del món puguin jugar al Balloon World Cup i s'inventen això i ho peten d'una manera tremenda. Esclar. Visionaris. Visionaris, tenen visió de negoci. posar les peles, que aquí n'hi ha, i per tant, i que funcioni. Idees. Reconvertir un negoci que no anava en principi del tot bé en una cosa completament factible. Esclar, tot això és aquest repàs d'un personatge... Una vida, una trajectòria... Que en un futur voldrà ser com l'avi. Un futbolista, i veurem, perquè ja apunta maneres, Gerard Piqué. Les té apuntades. Genís Cinca, moltíssimes gràcies. Fins la setmana que ve. I nosaltres...